Benvinguts i benvingudes a Fórmula Gol. Ahir es va fer oficial que Xavi continuarà sent l'entrenador una temporada més, el Girona ja és d'Europa i l'Espanyol empata contra l'Andorra en polèmica. Max Verstappen guanya el Gran Premi de la Xina en polèmiques de la FIA i avui no tindrem el gran joc, així que jo mateix us presentaré els nostres tertulians, que hi falten el Pol Martínez i el Felipe, Marc Felipe, així que comencem. Primer presentem a Marc Monclús. Hola, què tal? Roger Pujol. Hola. Arnau Conillera. Bones. I jo mateix, l'Ivan Sevilla. Així que comencem. Doncs sí, avui 25 d'abril comencem parlant, com sempre, del Barça, del Girona, de l'Espanyol. Parlem del Clàssic, de Xavi, del Girona Europa, de l'Espanyol amb l'Andorra, amb la polèmica que va haver a l'últim minut amb el penal. Així que sense més espera, comencem parlant de l'equip blaugrana, del Barça. Doncs sí, com ja he dit a la intro, ahir dia 24 d'abril a Casa de la Porta, per la tarda, es van reunir els directius del Barça i Xavi continuarà una temporada més al càrrec com a entrenador del Futbol Club Barcelona i el dubte està si continuarà amb el mateix staff o no. Primer parlem de Xavi d'ahir, després anem al Clàssic i com serà el final de temporada del Barça. Si de veritat el Barça no podia fer cap entrenador top com Flick o algun altre, abans de posar Rafa Márquez, jo crec que és una bona opció quedar-se amb Xavi, perquè és seguir el projecte i a part tots els jugadors ja el coneixen. Però jo crec que si hagués pogut fitxar Flick, jo l'hagués fitxat. No sé què opineu vosaltres. Sí, jo crec que l'alternativa era Rafa Márquez. Llavors, I és una llegenda de l'esport. Va ser jugador del Barça, però no crec que estigui molt no tingui molta experiència com a entrenador, només entrenant al Barça B i a 4 equips més. Llavors t'haguessis quedat a Xavi? Jo sí, si l'alternativa era Rafa Márquez, sí. Jo també me l'hagués quedat pel tema econòmic i pel projecte que hi ha al Barça. Sí, per aquest tema econòmic, en principi, li quedava un any de contracte, s'hagués hagut de veure també si se li hagués hagut de pagar aquest any o no s'hagués hagut de pagar aquest any. I veient quina era l'altra opció que hi havia, poder dir que coincideixo amb vosaltres i Xavi era millor opció que Rafa Márquez, però veurem, perquè hi ha una cosa aquí a veure i és que Xavi quan diu que deixa l'equip, ell el deixa perquè diu que la banqueta del Barça crema. No. I es queixa d'un seguit de coses que, tot i que ara els resultats hagin millorat, l'any que ve seguiran passant. La banqueta se la seguirà criticant tant si es guanya com si es perd. Al moment en què deixa l'equip i els motius que dona es seguiran repetent l'any que ve i s'haurà de veure finalment com acaba tot. Poder veure que ha arribat lluny a Champions, ha fet bona temporada, ha lluitat fins al final a la Lliga, l'ha motivat també a arribar al final. Jo crec que el que també suposo que canviaran és que ha de posar algú a l'estaf més experimentat, perquè vale que posis el teu germà, que perquè es porta molt bé, perquè és el teu germà, però tu que vas d'arribar a Europa i tampoc tens molta experiència com a entrenador i pots de ser un entrenador el teu germà. Jo crec que aquí s'hauria de venir un canvi. És el seu home de confiança i al final el figura del segon entrenador es nota molt, jo penso, però tampoc és que afecti tant en un equip, i al final el que es deia ahir era que el que sí que li dirien era que es millorés molt en la preparació física dels jugadors, entenc que per evitar lesions, però per la resta diuen que hi haurà canvis, però no han volgut tampoc quins canvis seran, perquè ahir a la tarda també semblava que Xavi estava més fora que dintre i de cop als vols de les 9 de cop Xavi es queda i tothom va quedar perplex amb la notícia, perquè ningú se l'esperava a aquella hora. Tampoc sabem si el Xavi s'ha quedat perquè li han promès alguns fitxatges, si a la Porta li ha dit alguns objectius en plan si comences igual de malament doncs et fem fora. Tampoc sabem ben bé quines segones informacions hi ha. Què dius, Monclús? Jo crec que fitxatges no li poden haver promès perquè no hi ha diners. Jo penso que sí, Ara és veritat que
que amb la injecció de calés de Nike sí que hi pot haver una mica de marge en fair play, però tampoc no pots fer el boig ni fitxar aquí ni a Kimmich, ni Bernardo Silva, ni el que sigui. Ni Musiala, que... Estaven Musiala dient segur que no. Bernardo és un Silva porro i espectacular. Dani Olmo estaven mirant Dani cap al Olmo Barça. tampoc no I també sortirà s'han de veure del perquè el Barça es parla fa molt temps de ventes doloroses, però Sí, no s'ha vengut. què és una venda dolorosa al final? Perquè clar, no s'ha dit que és una venda dolorosa. Sergi Roberto. Sí. És dolorosa per tu la venda de Sergi Roberto. I a sobre Clar, que se'n va podríem- gratis. És que per vosaltres què és una venda dolorosa? No sé, No. per mi una venda dolorosa és, doncs ara mateix vendre a Pau Covarsí podria ser dolorós, vendre a Pedri, vendre a Gavi, Araujo Lamine. també. a Araujo, Lamine, però Dembélé, pues... Dembélé dolorós- no era una venda dolorosa. No, però de la Per forma, Xavi sí. de la forma en la Per que Xavi marxa sí, potser sí. Però Rafinha no és una venda dolorosa, per exemple. Però per Xavi, perquè a Xavi li encanta Rafinha, i llavors si li treuen a Dembélé i a Rafinha, jo crec que... Però has de renovar la plantilla, perquè si no... Ja. Però renovar en quin sentit? En fitxatges estel·lars Per o exemple, en joves Ferran del filial? Torres o alguns d'aquest estil del Barça que porten algunes temporades, jo crec que han de... Ferran Torres porta una temporada i mitja. I aquest Bueno, any porta ha des millorat de la 21. molt. Pues una sessió. I ja està. Però has de portar gent que potser et dongui més velocitat, més Ja. verticalitat. Vitor Perquè finalment en els fitxatges del Barça n'hi ha hagut 6 aquest any. Han sigut Oriol Romeu, suplent, Joao Cancelo, titular perquè no hi ha Valde, Joao Félix, suplent, Gundogan, l'únic jugador titular de l'equip, I Víctor. Vitor Roque, que ha jugat 2 partits comptats, Sí, i però... un dels que juga l'expulsen. Jo I crec amb que... l'altre va marcar el gol... Però abans de pensar en jugadors com Dani Olmo o Bernardo Silva, que han dit, no hauríeu de fitxar primer un mig defensiu, però És el que busquen, no? De garanties, aquí- Es a parlava veure. d'un pivot i un davanter golejador. Sí. Pivot, tens a Christensen, que últimament estava jugant bé. Contra el PSG va fer un molt bon partit, a Sí, però l'anada. amb el sistema de Xavi necessites 2. I l'altre pot ser De Jong, per Clar, exemple. però si se lesiona un, qui fiques? Aquest és Oriol el problema. Romeu. Aquest és... Clar. Aquest és el problema, que Oriol Romeu, clar, si se lesiona ni l'has de fer jugar a Champions, doncs poder no... Amb tot el respecte, cap a ell, però al nivell d'Oriol Romeu poder no arriba per la Champions. Ara a veure si Eric Garcia torna, a veure com torna, Sí, haurem de veure els... i Jo crec si que torna a un bon nivell. tots aquests els vendran. Però també teniu l'opció de Julián Araujo, de la part lateral, perquè no ho fa pas malament a les Palmes. I de No, suplent... no. De suplent no pot fer-ho bé, no és conya, Que no ho està fent malament a les Palmes, però que no pots posar-lo de titular per davant No, de però Koundé. de suplent de Us Koundé. seguirem a l'Espanyol i ja està. Sí. Ojalà. Com José És bon Lu. jugador, José Lu torna a l'Espanyol o què? No sé. Té No crec. un i mig de clàusula, la poden fitxar. Però ara tornant al tema de Xavi, quan va comentar que renovava ahir, va sortir a la porta dient que avui a la 1 hi havia la reunió, són la 1:30 i avui l'Arnau Conillera està tuitejant a veure què diuen des de la ciutat esportiva. Què ens pots dir, Arnau? Sí, doncs, en principi diuen, havia de ser Xavi? roda de premsa de només que hi hauria en Xavi a la porta, però aniria molt més enfocada a la porta, però estem veient que de moment està sent enfocada cap als dos, cap a Xavi i cap a la porta. La porta ara fa breus instants diu que temporada que no s'han aconseguit els objectius, però s'ha de trobar sempre la part positiva. També la porta avançava molt la figura de Xavi, dient que era el millor entrenador per fer créixer jugadors i pujar jugadors de la base. Parlant del tema de l'estaf que li han preguntat, ha dit que no dirà quins han sigut els canvis, que diu que tots els canvis seran per millorar, però tant l'estaf com àrea esportiva, i a la porta els apoya, però no els dirà fins que no s'apliquin, que és quan la gent ja els veurà. Xavi també agraeix la confiança que ha rebut sobretot dels jugadors, que diu que és un dels motius pels quals s'ha quedat. Per petit incís aquí, Xavi també va dir en altres rodes de premsa que trobar-se la gent pel carrer que li donava ànims, l'esperança de tot el públic, de l'afició, el va ajudar, i llavors poder la frase que ha destacat s'ha destacat més és la de Xavi, que ha dit que me veo con fuerzas tanto yo como el staff para seguir. De moment... Sí. Jo crec que si no fos l'entrenador com és el personatge de Xavi, com ha sigut la història pel Barça, jo crec que el dia de Villarreal hagués sigut destituït. Sí,
Però jo crec que... I qui fiques i, i com li pagues els diners que li deps? O sigui, Mira Rafa la- Márquez. És que la pregunta és aquesta. Això també va passar amb la Destituir Juve de l'entrenador Pirlo. vol dir pagar-li més diners i buscar un altre entrenador que li has de pagar encara més diners. I el Barça no té diners. Però ara parlaves de Pirlo, Sí. Ivan? Pirlo em sembla que no va guanyar l'Scudetto amb una Juve molt superior. Sí, amb Cristiano, Chiellini, sí, tenia bons jugadors. Jo crec que Pirlo com a entrenador va ser un desastre. Xavi va guanyar la Lliga el primer any que va estar sencer. Sí, i el va eliminar el Frankfurt, també. Sí, sí. Sí. Si ho A mires per Europa, si. a Europa no se'ns dona. Sí. No se'ns dona. Però jo crec que la Lliga es va... A més, es va centrar molt bé defensivament. Aquest any menys, però ja veurem. Bueno, si ara anem a centrar-nos en el que va ser el clàssic del diumenge passat, el Bernabéu. Una altra derrota del Barça, la segona seguida després de l'eliminació en Champions. I amb polèmica, molta polèmica amb el fals gol de Lamine Yamal que la treu dins o fora Lunin. I també amb la celebració del tercer gol del Real Madrid amb Rodrigo i Vinícius celebrant amb la grada, que això és targeta groga. No sé com... Per mi el partit jo crec que va ser un gran Barça, que va jugar superbé, i jo crec que dels últims clàssics és com que el Madrid va ser menys inferior que el Barça, que no va generar ningú perill perquè el Barça estava ben col·locat i... Bueno, és Però que són per errors defensius de la defensa que perds el partit perquè el tenies quasi guanyat amb el gol de Fermín i amb el... Per mi era gol de Lamine Yamal. Tenies I un 3-1. el no penal de Ja, de però Lucas Vázquez. que hagués canviat molt el partit perquè passes de l'1-1 al 2-0. Però bueno, és el que hi ha, però al final el problema que trobo jo més greu és que et costa 10 i et marcar un gol, més et costa marcar el gol a Bernabéu, Sí. el marques i a la següent jugada d'atac et miren i et marquen perquè tens de jugar Cancelo que fa un error Cancelo porta una setmana. Fa un Amb error el de gol de Benjamí. Dembélé al primer i amb Això. l'altre dia amb Lucas Vázquez. El Raúl hagués defensat millor i tot el Lucas Vázquez que... I tot la Huesca. Pulido. Sí. No sé, però sempre... És com que jo crec que és una falta d'impotència que li falta... Falta de concentració. Sí. És Són, com... són errors que no pots cometre un partit com el que és, que et jugues el que t'estàs jugant, que el Madrid, amb el 2-1 favorable al Barça, amb l'1-2 favorable al Barça, havia d'anar a atac a buscar alguna perquè al Madrid l'empat li servia, però la derrota no li servia, perquè el Barça es ficava 5 punts, si no m'equivoco, Sí. Sí. i el Madrid volia seguir mínim a 8 i al final, mira, Però es és que fiquen a 11. ni perquè el Madrid va fer un partit no molt bo, perquè va estar com jugar el Sí. Madrid contra el City. Com a ni ver-les venir. Sí. Sí. I ni així el Barça jo crec que la primera part podia haver guanyat el Barça bastant còmodament, però és això que té el Madrid que per unes 3 jugades així sense perill, com diríem, perquè la de Lucas Vázquez hi ha com 4 jugadors després, tot i que després hi ha el penal, i llavors en els dels gols, que també és un centro que està Lucas Vázquez sol. Són com fallos que en un partit normal del Barça durant tota la temporada se'l podia haver endut el partit, però no sé què els hi passa en aquests. Com va dir Xavi al final, el Barça ha sigut superior als dos clàssics, però la pilota no li ha entrat i al final ho mires i els dos clàssics els ha perdut per un gol I per Bellingham. i per Bellingham que... Els últims minuts que desperta de cop, perquè no va fer un partit gens destacat. Perquè tot el Madrid no va fer un partit destacat. Però Però és bueno, el que tenen. Amb una jugada et marca. En canvi el Barça necessita bastantes més. És que jo crec que va ser el Madrid més dèbil des dels últims clàssics. Però és com contra el City, que semblava que els anaven a marcar qualsevol jugada, però això és un altre tema. I ara el Barça ja està a 11 punts, que ja diu... Ara Onze, la lluita és amb no? el Girona, perquè Sí, a veure qui queda Queden segon. 11 jornades. Sí, ara estem a la 32, a la 38... Doncs no, 11 no. No, 5. Sí. 5. Si fem càlcul, 5. Està Madrid amb 81, Barça amb 70 i Girona 68. i ara la Lliga que el Madrid l'hauria de perdre. No, Sí, sí. ja està. I- Si la següent, aquesta setmana i la que ve ja guanya, ja està. Sí, ja està, més o menys. I a sobre hi ha un Girona-Barça la setmana que ve. Sí, també. pot ser. Partides. Sí, que un. Si repassem l'horari del Barça aquest cap de setmana, que jugarà amb dilluns,
un horari una mica estrany pel Barça, que jugarà... A causa De la del Madrid i les semifinals de la Champions, Sí, que el Madrid va demanar el canvi d'horari que i han juga canviat demà. tota la jornada perquè el Madrid pugui jugar a l'horari que ha demanat. Sí, sí. Que s'adalanta Lògic. tot. El Barça anava a jugar aquest diumenge a les 9 de la nit i jugar el dilluns a les 9 a Montjuïc contra el València. Per això ja és queixar-se per queixar, perquè, per exemple, el PSG a la tornada no va ni jugar directament. Ja. Van tenir descans. Però són coses que les federacions ho haurien de fer perquè els seus equips guanyin a les competicions europees. Però bueno, Així és. un altre tema. Coses del Madrid i coses de Coses del Madrid. Coses del Madrid. I de Madrid passarem a la província de Girona. Anem cap a territori europeu. Per primera vegada en tota la història del club gironí ha certificat les posicions europees per la temporada vinent, per la 2024-2025, amb una gran victòria contra el Cádiz. Una victòria de 4 gols a 1 contra l'equip de la zona del sud d'Espanya i amb un gran Girona, que certifica la plaça europea i que vol més i que vol competir per la Champions la temporada vinent. Vaig estar mirant la segona part d'aquest partit i semblava que juguessin els dos a un esport diferent, perquè el Cádiz no va fer un xut a porta, diria, que va ser el que vaig veure jo, i el Girona era no parava d'atacar tot el rato. Podien haver caigut 6 o 8, però és que estic enamorat de com juga el Girona. I a sobre Savinho, que és un jugador que jo crec que anirà al City, però ojo al futur amb Savinho. No crec que si va el Girona a la Champions necessita bons jugadors per... Però no crec que Però Savinho és un jugador que el Girona és molt bo, però el City seria molt dolent. Sí, sí. És a dir, té unes connexions. No ens mentim, el City té jugadorassos per davant. Té Foden, té Grealish, té Doku, té De Bruyne. És que té un munt de jugadors per davant que són molt millors que ell. Però vosaltres... Però ell el que necessita són minuts. I si ara que Girona ha estat bé, la Lliga Espanyola és una bona lliga per començar a adaptar-te al futbol europeu, i a més, competeixes a Europa, què més vols? Però el mercat potser està molt inflat i si al City li venen imagina't, el PSG i li ofereix 100 milions. A veure què passa. No vindrà un equip oferint 100 milions per Savinho. No ho sé, I és que si se'n va Mbappé, el PSG, si Lamine no el fitxaran, perquè Lamine no el fitxaran, hauran de buscar opcions. Per tant, estàs dient que el millor jugador ara, després de Lamine Yamal, és Savinho. No, hi ha més, però per ser jove i tot, home, Savinho és molt bona opció. Hi ha molts jugadors joves. Si vols fitxar Lamine i després qui vols fitxar. No. Per mi Savinho no pot és fitxar res, espectacular. No, però jo crec que no se n'anirà al City si el City es comportés com s'hauria de comportar, el deixaria a Girona per intentar passar la fase de grups i fer alguna cosa a Europa. Però el que sí que sembla és que aquesta tercera i quarta posició de Champions cap equip la vulgui ara, perquè una lluita entre Girona, Atlètic de Madrid i Atlètic Club que hauria d'estar apretadíssima. Dels últims 3 partits, cap equip ha aconseguit guanyar els 3. Tots n'han perdut mínim un. I l'Atlètic de Bilbao, amb aquests últims 3 partits, no n'ha guanyat cap. Però ja està quasi, jo crec que Girona ja quasi 100% serà Girona Champions. està amb 10 punts. Girona ha de fer 5 punts, amb 5 punts ja estaria classificat. Però s'ha de veure, perquè a més l'Atlètic de Madrid va perdre aquesta setmana. És que els d'altres dos també perden molt. Aquesta setmana, si no m'equivoco, hi ha un Atlètic de Madrid i Atlètic Club. Sí, diria que sí. Correcte, aquesta setmana hi ha un Atlètic de Madrid i Atlètic Club, per tant, un dels dos ja no sumarà. Veurem a veure, però sembla que el Girona té encarrilat per... Bueno, l'Atlètic Club, havent guanyat la Copa, ja té certificada la plaça Europa League. Europa League, però ells es volen la Champions. Sí, però igualment, quan estan de l'Atlético? Estan a 2 punts. No, estan a 2 punts? Sí, per això. Doncs així, sí. Jo crec que el Girona, perquè com que Mitchell sempre diu que va per objectiu, primer Europa, després Champions, si veuen que la setmana que ve guanyen i els altres dos pinxen, jo crec que es posaran en el cap treure la segona posició al Barça per anar a la Supercopa, I així li pot treure molts diners al Barça, Sí. Cada tercer i no anar a Aràbia. Sí, una Supercopa amb el Mallorca i el Girona pot ser històrica. Què passa? No, jo crec que... El Girona mateix juga millor que el Barça. Ja ho veurem. No, sí que pot ser que el Girona tregui
la segona plaça al Barça, però jo ho veig complicat. Bueno, S'haurà de veure què s'ha de tal a veure. Montilivi. I el que deia l'Arnau, que el que hi ha a la tercera posició, l'Atlètic de Bilbao, va empatar contra el Granada i l'Atlètic de Madrid va perdre contra l'Alavés. Que amb això li situa 10 punts d'Europa League al Girona amb l'Atlètic Club. Un Alavés que estava molt malament, Sí, sí. I ara el Girona té un calendari, a part del Barça que va la setmana vinent a Montilivi, bastant assequible d'assegurar-se la Champions d'aquí 3 Sí, jornades. 3 jornades. Que l'Alavés va començar molt bé, però no està tan bé ara, en quedarà amb una mala dinàmica i va sort d'aquests Sí, de cop 3 punts que l'han fet sortir de la zona baixa de la lluita per la salvació de la categoria, que a priori a hores d'ara sembla clar que baixaran els 3 Els equips. 3, andalusos. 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 El Cádiz, el Granada i l'Almeria, els 3 equips de la zona baixa d'Espanya i de la classificació de primera divisió. Sí, els 2 catalans que faran Champions. Champions, i a veure si... Primer repassem els horaris, després anem a parlar de l'Espanyol, Roger, que jugarà aquest dissabte el 27 d'abril a Les Palmes, a les Illes Canàries. Les Palmes Girona el 27 d'abril, com ja he dit, a les 2 de la tarda. I anem a parlar de l'Espanyol, a veure com afronta el final de temporada. No ve l'Espanyol, doncs seguint amb el Girona, que ara sí, parlem ara de l'Espanyol. Ara. Espanyol, que s'està complicant l'ascens directe a primera divisió amb un altre empat contra l'Andorra, segon consecutiu, primer contra el Leganés, ara contra l'Andorra. Roger, com ho portes? Va venir el pitjor partit de l'era de Manolo, justament en un moment que no ens podíem permetre perdre, a part de contra l'Andorra, perquè està el Piqué, per la situació que estem a la Lliga. Però, bueno, són millor que passi ara, que no passi en uns futurs play-off o alguna cosa, però jo no veig tampoc tan negre. Segueix sent 2 punts a l'ascens directe, que encara has de jugar contra el Valladolid, i mentre es millori el joc, que ja et dic que la primera part va ser de les pitjors, jo et diria inclús de Ramis i de tot l'any de l'Espanyol, però la segona part va millorar una mica. Sort que vam tenir de Martin Braithwaite, que va fer un golaç. Sí. No sé si l'heu Sí. vist. Va fer un golaç. I, com sempre, que està sent una dinàmica ja contínua de l'Espanyol, que ens van tornar a robar. Però, bueno, anem anant per jornada que no ens piten, però hem de conviure amb això. I et vaig avisar ja el dijous passat que l'Espanyol no guanyaria i m'he equivocat. Però per mi l'Espanyol sí que és veritat el que deia el Roger, que va fer de les pitjors primeres parts de la temporada i hagués pogut anar fàcil 0-2 al descans. Però sí que és veritat que el Braithwaite va aparèixer. Tampoc van tenir tants xuts l'Andorra, era No, més però- de posició, Exacte. de com jugaven, que es L'Espanyol veien no va superiors, fer res. però tampoc van xutar tant. No, però l'Espanyol no va fer res. Sí. Haguessin pogut anar... Però la segona part sí que vam millorar i esperem que Una mica, tampoc no- això sigui una millora per als altres partits, que ara ve uns 4 partits. Sí, ara ve l'Elche, que heu d'anar a Alacant a veure aquest dissabte, eh? a veure què passa allà. I si està- guanya sí l'Elche... està- Si guanya l'Elche ja Com els perdem enfonseu, allà, eh? sí, sí, com si perdem guanya allà. l'Elche sortiu de la zona de playoff, I després tenim l'Sporting, que és el que ens avançaria. I que venen l'Oviedo i... Ara venen tots seguits, tots els... Sí, sí. Menys L'Espanyol té un el final d'any Leganés i complicat. l'Eibar, que hem jugat, ara venen tots els equips de dalt. Esperem que millorin, perquè si no patiré el meu pentinat de... És que com pot ser que el Ronaldo Leganés... Nazario. Sí, perquè... Com pot ser que el és Leganés Nazario, empatant 4 partits seguits encara segueixi líder? I els 4-0-0, Porten 4-0-0 seguits, és espectacular. Però bueno, és perquè demostra així com està la Lliga. Però ja veurem a veure com segueix. Esperem que tingui un desenllaç feliç pels periquitos. O no, ja O veurem. Perquè si no és Nazario, eh? Silenci, sisplau. És veritat. Què voleu, que l'Espanyol pugi, no pugi? Jo vull que no pugi només per veure el Roger amb el patinat de Ronaldo Raúl, tu Nazario. vols que pugi o no pugi? Pensa que si no pugen es fa Ronaldo Nazario, No eh? passa nada. Ja. Es faria Nazario al cap, eh?
si no us el feu vosaltres. Tu, Ivan, Ah, vols, no, que, no, no. tu, Ivan, vols que pugi? No sé, depèn. Jo crec que... És que depèn en quin sentit ho miris. Si ets un barcelonista de fons, jo crec que ningú diria que pugés, però si t'agrada el show i Sí, però la al diversió... final, mola, perquè imagina't que ens tornem a guanyar una lliga al nostre cap. Clar, després torna a passar tota l'escena que va passar, que per almenys és divertit. Certifiquem el Per almenys és descens. divertit. És divertit. És que va ser una cosa espectacular. Guanyem la Lliga, baixeu a segona i a sobre ens voleu picar i no ho aconseguiu. És que no us va És que sortir... l'escena és surrealista, però... I llavors tireu càmeres de tele al terra que valen una Però- pasta i us pillen. És que, Els derbis sempre són divertits. com dirien al programa, és de per ser això doble que il·ludiu. ens heu de pujar. No, no crec. Ja veurem, ja veurem. Monclús, tu què opines? Que guanyarem a Elche, no? Jo crec que... Home, ara l'Espanyol ve de 2 empats, perquè en Sí, Manolo però en Manolo encara no ha hem perdut. Per això no em Exacte. diguis ara que perdem, perquè encara no hem perdut. Jo espero Sí, sí, que... dos l'Espanyol- dos victòries i 4 empats, 0 derrotes, eh? A veure Zero si, derrotes. si Algo és palma algo. l'Espanyol. Ara falta que marquem més, perquè en Manolo sí que és veritat que estem fluixos de Màxim cara a porta. un gol per partit. Però en contra també màxim un gol. Ens han Sí. fet, però... Però per què No, no, ha vam fer perdut? 2 contra l'Albacete, ara estava dient. Aquí has fallat, els datos, Monclús? Vale, perdó. Però bueno, és això ja. Que esperem que segueixi millorant per si no és amb ascens directe amb els play-off, poder per almenys competir i que acabi amb un desenllaç feliç. Si per vols l'Espanyol. pujar fent play-off has de quedar sisè. Ja, no quarts encara, està bé. Si perds contra l'Elche se't pot complicar la cosa. Ja ho veurem, no I després m'avancis contra encara. l'Sporting, De moment, si l'Oviedo. guanyem ens potser ens posem a ascens directe. Sí, Està tot depèn de està l'Eibar. tot Depèn de l'Eibar i de... El bo és que acabem amb del dos partits Leganés. fàcils, perquè són a Morevieta, que potser ja està descengut, i... Home, molt fàcils no són perquè poder la Sí, Moribita juguen se al juga la descens. vida. Però per això es depèn. Si el Exacte. Cartagena s'ha salvat i l'altre no, doncs depèn de si estan salvats o no. Home, i Sí, el Cartagena també i la s'hi juga Morevieta, bastant la si vida, juguen alguna cosa, Però bueno, pel ara, meu. jo crec que estaran o descenguts o salvats en aquell moment, perquè són la penúltima i l'última. O sigui que jo crec que serà un calendari al final fàcil. depèn. I per cert, aquesta jornada també va perdre el Huesca contra el Zaragoza, el derbi Aragonès. aragonès, Que feia temps que ningú no ho guanyava. anirà, però va guanyar Robo. el millor equip d'Aragó, que és el Zaragoza. I es complica ara potser el descens per al Huesca, perquè es posa allà a la pelea i ja veurem, Amb l'Andorra, tothom, la Morevieta, el Bacete, el Corcón, I el Mirandés, Cartagena. ja veurem a veure què passa. tot. I com que com l'Espanyol perdia el dissabte contra l'Elche, es complica, eh? Sí, però bueno, si empates tampoc et quedes... Mentre no perdem, és que és la cosa. Si empates tampoc et queda... Saps? Jo crec que és bo l'empat, també. Depèn de si empaten o no l'Eibar. No, però per almenys l'Elche també no et supera, saps? I et quedes, si et guanya... Et quedes baixen, per tercer, això. però el tercer mai puja. Silenci. Bueno, ja repassant horaris, també el dissabte 27, després del Girona, que el Girona juga a les 2, a l'Espanyol a les 6:30 contra l'Elx, a Alacant, i anem amb el motor. El nano es una bala azul que sin cañón dispara en un circuito directo al corazón. El nano no es humano, el nano es inmortal y sale en las revistas junto a Hulk y a Superman. El nano es un gigante en un cuerpo de mortal y nadie le echa el guante, nadie le puede alcanzar. I una altra victòria de Max Verstappen, la quarta d'aquesta temporada, amb un gran domini de Red Bull, que va guanyar l'esprint, va fer pole, va guanyar la carrera normal, però no va aconseguir la pole de la quali sprint, una llàstima perquè la va agafar Norris amb un gran temps. Una llàstima, no? Una llàstima no. Una llàstima Cap partit perquè no, jo alguna vull cosa. que sempre guanyi, saps? És una tradició que sempre guanyi Verstappen. I un gran premi marcat per la polèmica d'Alonso, de les sancions, de l'asfalt, De Stroll. de Stroll. Li tenen Que mania, Alonso. està fatal l'Estrol. Comentem la sanció que va passar a l'esprint d'Alonso amb Sainz. Una vergonya. Una vergonya. Que vergonya. Perquè comparada amb la de després... Jo més que res, no per l'altre, per els punts de la superlicència, que jo això encara no ho entenc, com li treuen res a Alonso per aquell minitoc amb Sainz, que tampoc va...
És que inclús l'Alonso va patir més al final. I després Stroll, per carregar-se la carrera de Ricciardo i la de Piastri, que li va donar, només li troben 2 punts. No sé si hi ha alguna explicació lògica. Jo crec que hi ha una persecució a Alonso És que, si perquè no, no té retiri sentit. ja... Excepte G de l'any passat, que sembla que hi va haver algun merder. Sí, però no. ja ve d'Austràlia. Ara 10 segons a Xina per tocar-se quan vols batalles, Per que això. no... Vols batallar més l'esprint. 3 punts. Per això. I després el Magnussen tira fora a Suno de la carrera principal i l'Stroll i només 10 segons i ja està. Ja. No sé, és Una persecució. una persecució que hi ha darrere d'ell. Que jo crec que al final es cansarà, I jo crec que potser és l'últim contracte que ha renovat. No, sí, serà l'últim. Sí, això ho tenim clar, amb l'edat i tot. Sí. Que és fins al 26, no? Sí, a Sí, no ser que no, el no sé. 26 guanyin, Sí, o tingui bon cotxe perquè és multianual i pot fer el que vulgui. ja ho veurem. De moment el tenim, així que el podem disfrutar encara el seu show una mica més. I destacant la carrera bastant avorrida, com sempre, com les d'aquesta temporada menys Austràlia, que va guanyar Sainz. És que aquest any tu saps que la carrera serà molt avorrida, però tens la... Encara no sé dirà la paraula ara. Esperança. Esperança, això de que, va, a veure, que si- li passi alguna cosa, que se li pedi el cotxe, que punxi, Però o alguna cosa. S'ha de dir que també seria guapo veure una carrera en la que punxés i veure com remunta i fa el que vol amb tothom. Ja, també. Ja, també. que comencés últim, no? Que no es presentés Clar, a és la que quali. jo crec que podria córrer amb 10 voltes menys i quedaria primer igualment. Però és que és l'esprint comença guanyant Lando, que se'n va fora a la primera Fa curva. una liada Lando a la sortida. Sí, sí. Hòstia. Però Després Hamilton i remunta, em sembla, 6 segons amb, què, 4-5 No, voltes? perquè comença lent, I després això és li treu veritat. 12. Comença lent per gestionar i després ja se'n va com un avió. Però sí que és veritat que comença aguantant-se les ganes d'avançar Sí. tots. I la carrera, l'acció més entretinguda de la carrera van protagonitzar Magnussen i Stroll. Sí, a la rellença del safety car, Ah, exacte. Sí, sí. que se'l van portar per davant. I també a Piastri, que li va... No, em refereixo Sí, però- a Magnussen i Stroll, que van estar batallant per l'última posició. Ah, val. Ah, va, sol sprint, no? No, Dius? No, la carrera normal. A la carrera normal, sí, sí. Que era per l'última posició, però que era igual. Sí, Vull sí, ja dir, me'n recordo. va ser entretinguda, va ser una bona batalla fins que Magnussen... Ja, se'n va. Va acabar on tots sabem on va acabar. També aquesta setmana, en el Gran Premi de Xina es va dir que aquesta setmana o la següent la FIA i la FOM anunciarien el nou sistema de puntuació per l'any que ve, que és el mateix, però puntuaran fins al número 12. Sí. Els 12 primers, que van dir que això és una proposta que tenen, que és del primer al setè el mateix sistema, i a partir del setè anirà baixant un número fins a arribar al 12è. I jo crec que aquest sistema que beneficia els equips més petits, Sí. perquè deia el... Que puguin lluitar entre ells, no? Sí, També. Sí, Que que el- puguin Perquè al lluitar final- pels punts, almenys. Perquè Perquè al puguin final tenir la punts lluita Alpine. entre Haas, Williams, Sí. la lluita entre Haas, Williams, qui més hi ha? El PIN. Alpine i RB, Racing Bulls. això. El On Bicho sortia? Kashap. És molt... I Sauber és molt... És 0 punts i el dia que Sí, puntues sí, pues, ja has guanyat molt. Ja. En canvi, si puntuen 2 pilots més, jo crec que ajudarà de forma avantatjosa molt als equips petits a que també competeixin alguna entre ells, perquè si no al final... Sí, ja ho va dir el jefe de Ferrari, el Basser, que és el mateix que de l'11è que el 20è, i no per lluitar a coses que no t'estàs jugant res, doncs anem a augmentar la puntuació pels equips més petits. I què us va semblar lo de Zu? Que li posessin allà Ah, Bé. per mi. la seva cara. Sí, perfecte, és un... sí. Que... Feia temps, no? Sí. O era el primer cop? Que Era el Va primer complir un primer somni, cop, no? és com- És complir un somni, jo penso. Ja. Ets Sí. pilot, vols ser pilot de Fórmula 1 i córrer a casa teva. Jo penso que és... Amb l'afició que hi havia, Déu-n'hi-do. Per una cosa que fan bé, no els hi No vulgui l'he criticat, res. No l'he criticat, només us he preguntat què us havia semblat. Molt bé, Monclús. Sí, sí. Sí, En plan, per un pilot que és jove així, que ve des de les categories inferiors, que... I fan de Fernando. I un, Sí, pilot, sí. I un pilot asiàtic que arribi a la Fórmula 1 també és molt complicat. Ja. I 5 anys sense córrer en el teu gran premi i a sobre estàs en un equip i pots... I que pot ser un dels últims, perquè Sí, si no sí. et renova. És
pot ser un dels últims grans premis, perquè com la liï més, el quedaran ràpid al carrer. Sí, Però bueno, almenys ha pogut córrer a Xina. Això ja no li treu ningú. Casa seva ha corregut. Sí. Sí, sí. I també s'ha fet oficial que Ferrari ha contractat amb un nou patrocinador HP, que també el porta al Madrid, al futbol, i portaran un cotxe blau pel Gran Premi de Miami, que és la propera setmana, el 5 de maig. Que Com veieu, és molt lleig el cotxe, de color blau, l'heu vist? No. He vist una foto, però... És espectacularment horrible el cotxe de color blau. És que no se't pot posar al cap veure un Ferrari de color blau, no té I cap ara el mena de ficarem sentit. aquí, Ferrari, Fórmula 1, HP... A veure, imatges... Però Anem a veure. ja veuràs, és molt... En plan, molt s'ha lleig, filtrat imatges, però sí. és com un cotxe de color blau, però amb tocs de color vermell. Bueno, no és això, però... No seria això. No, però més o és menys. És un Més o blau menys, així, és un blau així amb amb els el color logos blau. de... Com el mecànic de Cars, o del mecànic aquell blau, doncs semblant. Algo així, sí. Sí, algo així. Ostres. Sí, sí. Doncs sí que és lleig, sí que és lleig. I ja centrant-nos en el Gran Premi de Miami, va sortir la notícia que si Logan Sargent torna a fer un accident així no habitual amb el seu Williams, podria acabar la seva temporada a principis de maig. És una pressió molt gran, no, aquesta? És a dir, saps que si comets una errada, te'n vas al carrer de la millor competició d'automòbils que hi pot haver ara mateix al món. Se n'aniria a l'IndyCar, jo crec. Per això crec que ell ja va tenir com la segona oportunitat a l'estar a la Fórmula 1. Depèn. Val. Sigues. Que Estàvem parlant. va tenir ja l'oportunitat Sargent de fer el segon any a la Fórmula 1, que jo crec que per aquesta pressió que la té perquè ja hauria d'haver estat fora, segurament. Sí, amb la temporada que va fer l'any passat i ara torna a anar 21è de 20 en una competició de 20. Per això. I el pilot substituït serà Antonelli, de la Fórmula 2. Que li estan posant molta pressió, jo crec, a sobre. És un pilot que ve de guanyar-ho totes les fórmules regionals, que no ha passat per la Fórmula 3 i ara ni estàs dominant la Fórmula 2 i et fiquen la pressió de pujar-te en Fórmula 1. Exacte. Amb un dels cotxes menys dominants, que és Williams, amb el pitjor equip i motor, que és el Mercedes, no... Jo crec que li estan posant massa pressió al xaval. No I té... li estan donant tant nom, sí que és molt bo i que ho ha guanyat tot, menys la Fórmula 3, que no l'ha corregut, però... Però, bueno, la seva temporada de F2 està sent... Sí, està sent bona. Excepte... Va començar una mica malament. Bahrein, Les dues primeres carreres va començar malament, però ara ja està millor. Està millorant, però bueno, igualment és molt jove. Sí, està millorant. Porta 4 carreres no fent ni Fórmula 3 i porta 4 carreres de Fórmula 2, no el pots portar a la Fórmula 1 directament. Però bueno, no pots portar directament a la Fórmula 1. Jo crec que Antonelli porta a Bahrein, no. Bahrein va fer una carrera molt discreta. Després a Austràlia i a Jeddah sí que va... No hi havia, però que et dic que, hòstia, posar-lo directament ara a la Fórmula 1 sense haver passat per Fórmula 3 i haver fet 4 carreres de Fórmula 2, no sé com pot sortir, Potser és pitjor que Sargent, Potser surt malament. És un gran salt, però Potser fa més errors. s'ha de mirar i te l'has de jugar al final. Aquesta escuderia... És a dir, Williams tampoc és que es jugui la vida, no s'hi juga pas molt, però si el pilot no funciona, doncs has d'anar a provar joves perquè ets... Vulguis o no, al final acabes sent el filial de Mercedes. Sí, però joves sí, però tens amic Schumacher, que potser es mereix una altra oportunitat. Ja ha acabat la seva etapa a la Fórmula 1. Poder sí, però és que m'agradaria també saber quan Mick Schumacher, si està a la Fórmula 1, que és per el cognom que té o per el pilot que és? No, a F2 encara. Va guanyar la Fórmula 2 i Fórmula 3 va quedar... Es mereixia la plaça Williams. El que no es mereixia és potser com se'l va tractar, que després d'una temporada li van dir, vinga, pilot suplent a Mercedes. Però és que al final és molt cruel, és a dir, la Fórmula 2 és un negoci al final. Si tu funciones bé, fas que el teu equip guanyi diners, tu seguiràs. Si tu fas que el teu equip perdi,
perquè t'han de pagar. Se li va posar molta pressió pel cognom que té. És més negatiu tenir el cognom que té que no pas positiu, jo crec. Depèn de com. Depèn de per què. Perquè segur que moltes oportunitats i molts patrocinadors Per això. de petit Això han tingut sí. pel cognom Per que això, té. ja Això ningú sí. més possibilitats d'arribar a la Fórmula 1 que no... Tu Per exemple, ara- el Vesti. Jo posaria abans Mick Schumacher a Williams que a Antonelli, perquè Antonelli sí que no té experiència i per mi pot ser que sigui pitjor que Sargent inclús. Doncs amb aquest tema tanquem la Fórmula 1, amb el tema de Sargent Antonelli, que recordar que aquest cap de setmana no tindrem Gran Premi de Fórmula 1 i a descans. Tornarem al Gran Premi de Miami la pròxima setmana, 5 de maig, que serà a les 10 de la nit la carrera. Ja repassarem horaris per la setmana que ve i tot. I moltes gràcies, companys, per estar aquí una setmana més, 25 d'abril, a punt d'acabar-se la primera temporada de Fórmula Gol. També moltes gràcies als nostres oients per escoltar-nos una setmana més i ja està, si voleu dir alguna cosa abans de marxar i tot. No. Ens veiem al pròxim programa. Sí, ens veiem la setmana que ve. Doncs fins la propera, fins dijous que ve. Que vagi bé. Adéu-siau. Adéu.